Vaig tenir la sort de conèixer una productora que treballa en projectes de tecnologia immersiva, realitat virtual, realitat augmentada. Els vaig conèixer a París i quan vaig venir aquí els hi vaig presentar el currículum i els vaig dir, escolta, m'agradaria molt treballar per a vosaltres. Avui la meva tripulació són 7 vietnamites, 2 japoneses i jo. Havies portat mai algun ebrenc? Home, diversos, però no, des d'aquí, des de Japó a Saigon, no, mai. Eres conscient de lo variat que era el menjar vietnamita quan vas arribar? No, i tot. Tot està boníssim. La senyora aquella del fons, què trobes? Està contenta? Està expectant, dirà, suposo que dirà, i estos que estan fent aquí? Pues Però no bueno, jo tinc gana, xiquet. Bon profit. Wow. Ebrencs pel món recorre 2 països magnètics de l'Àsia, el Japó i Vietnam. Sempre és el que em costa més abans d'un viatge. Ordenar l'equipatge. Però aquí em trobo una vegada més a l'hotel SB BCN Events en un lloc estratègic perquè està a 5 minuts en cotxe o taxi de l'aeroport de Barcelona. Perfecte per començar els vols ben descansat i sense estrès d'última hora. Ubicat a Castelldefels, just al costat del Canal Olímpic. Comoditat i accessibilitat abans dels viatges. De fet, aquest és un dels 10 hotels que se vet entre Barcelona, Tarragona, Tortosa i Madrid. La mà ebrenca s'hi nota en els detalls i el confort. Amb tot a punt, és hora de posar-me en camí. Nous ebrencs pel món ens esperen. Taxi! Volem a més de 10.000 quilòmetres de distància per arribar a una d'aquelles ciutats úniques al món, Tòquio. Aquí estem, Shibuya i el seu famós encreuament, a velocitat normal i accelerada. Cartells a tot arreu anunciant coses, vestits tradicionals, religions mil·lenàries i modalitats de transport molt modernes. T'ho explico mirant a càmera. Ebrencs pel món també arriba a la capital del Japó. Tòquio és la ciutat del món amb més estrelles Michelin, però jo vaig a lo que me dona el pressupost del programa. Ok, estàs al Japó, tens gana, poses els diners directament, apretes, te surt el tiquet, són com 3,5 euros menys i tot, i li dones el tiquet a l'home. I aquí ha arribat. I ara el millor moment del viatge. Ara sí, content i amb la panxa plena, mos podem trobar amb la primera protagonista del programa d'avui. Hola, soc Clàudia Montes, soc filla de Damián Montes, escultor i pintor rapitenc, i de Begoña Curto, que és camarlenca. Avui estem a Tòquio i us ensenyaré el barri de Yanaka-Ginza. Yanaka-Ginza forma part de l'antic centre de Tòquio i conserva l'encant que tenia el segle passat, un barri nostàlgic del que representava la cultura japonesa. I què mos trobem? Té moltes botigues així com de segona mà, d'objectes, de roba i tal, però també és una zona bastant residencial, molt més que el centre de Tòquio, llavors és com molt més tranquil al final també. I venen molta de la roba tradicional japonesa. Els dies festius sí que hi ha molta gent que l'utilitza. Crec que aquest seria un yukata, de fet. La diferència entre el yukata i el kimono és que el yukata és més el porten a l'estiu perquè és més finet. El kimono normalment té doble capa i aquest en principi només en té un. Llavors són més fresquets. I aquest, per exemple, que és com més curt, és com una jaqueta fina més curta, aquest és el haori, que normalment se'l posen per sobre del yukata o del kimono. I queda així, més o menys. Les mànigues són una mica curtes, normalment, però sí que és molt còmode.
Al final és un país ple de contrastos, tenen la part així com més moderna, d'avanços tecnològics. Sobretot els 80 eren com pioners amb el que fa el tema tecnològic. Després s'hi van quedar una mica encallats, però encara són molt referents al sector, tenen grans empreses tecnològiques, però també és veritat que segueixen un país tradicional en el sentit de que viuen molt les tradicions. I aquesta combinació és com molt divertida, perquè una mateixa persona viu les dues coses al final. Jo crec que hi ha molta gent que el primer interès per Japó ve a través de l'animació, perquè molts hem crescut veient animació japonesa, llavors hi ha molta gent que s'interessa per això. Llavors, a partir d'aquí, s'interessen per començar a conèixer la cultura i l'idioma, i si t'enganxa molt fort aquest interès, hi ha molta gent que fa el salt. La cultura japonesa i la nostra és un xoc. Ells són segurament més freds en la forma de relacionar-se o més distants en el dia a dia, i això a nosaltres mos xoca bastant. La relació és bona, però mai acabes de saber els paràmetres socials. Quan tenen amics es veuen menys entre ells que en altres, no queden en tanta freqüència. Llavors, sempre et veus com una mica com insistir, en plan, vinga, va. Estem a un cementiri bastant gran, que és el cementiri de Yanaka-Ginza. Aquí els cementiris estan també molt integrats, al ser com espais així com més naturals i més verds, hi ha molta gent que ve a passejar moltes vegades. Hi ha aquesta mena de pals també a algunes de les tombes, no sé el nom específic que tenen en japonès. És una mena com d'ofrena que paga la família en honor al difunt. Com més llarg és l'escriptura que hi ha escrita, el nom que hi ha escrit, més valiós és. La primera vegada que vaig venir al Japó va ser el 2019. A mi l'interès del Japó em ve durant la carrera universitària. Jo vaig estudiar audiovisuals i durant la carrera vaig començar a veure pel·lis japoneses. Se't desperta un interès i dius, hosti, m'agradaria saber més sobre la cultura, sobre la societat, sobre la política, no? I amb aquesta idea vaig estudiar un parell de màsters, un sobre estudis interculturals i l'altre sobre negocis de l'est asiàtic. I el que estic intentant treballar ara és el connectar l'art i la cultura japonesa tant amb Europa com amb Llatinoamèrica. Tenia moltes ganes de venir a viure al Japó, no només a estudiar, sinó també a tenir com experiències professionals per saber com la gent treballa aquí, com és el dia a dia d'algú que viu aquí. Vaig tenir la sort de conèixer una productora que treballa en projectes de tecnologia immersiva, realitat virtual, realitat augmentada. Els vaig conèixer a París i quan vaig venir aquí els hi vaig presentar el currículum i els vaig dir, escolta, m'agradaria molt treballar per a vosaltres. I em van dir que sí. Nosaltres, per exemple, produïm els nostres propis projectes, normalment en artistes japonesos, i jo és una mica el que faig ara, estar a càrrec de tot el que són els projectes internacionals de l'empresa en la que estic. Com és aprendre el japonès? Ells compten en 3 alfabets, el hiragana, el katakana i els kanji. El hiragana i el katakana funcionen una mica com el nostre, cada lletra equival a un so, llavors te'ls aprens i llavors ja els saps llegir, llavors és una cosa d'aprendre el significat, però bueno, és senzill de llegir. I d'altra banda hi ha els kanji funcionen més com pictogrames, no? Cada kanji té un significat, aprendre kanjis és bàsicament memoritzar. Llavors, bueno, és difícil perquè n'hi ha moltíssims, llavors. És molt més fàcil entendre que expressar-se. Entendre, per exemple, els japonesos són molt expressius tant per gestos com per entonació i també entens molt per context, a vegades. Però quan t'has d'expressar tu, sí que notes moltes vegades la mancança de vocabulari. Jo diria que el Japó també és un país que d'alguna forma és molt conegut per clixés. Els serveis on tu pots pagar algú perquè simules la teva parella, per exemple, o tu pots pagar algú simplement perquè parli amb tu, o per abraçar-lo. Tot això existeix, totes aquestes coses que a nosaltres
ens sonen completament extraterrestres i estranyes. Jo no sé finalment com de comú és tot això. Donem una volta per Tòquio i les seues gents per tornar per un moment als orígens ebrencs. Mon pare és de Sant Carles de la Ràpita i ma mare és de Camarles. Llavors jo bàsicament allà hi tinc tot el que és la família. A l'estiu sempre hem anat a l'Arenal, al Fangar, llavors és una mica el que jo entenc també com a casa, és la referència sempre és lo Delta. Per exemple, com a anècdota, a Camarles nosaltres som coneguts com la família de Margarita la modista. Llavors sempre que he anat a Camarles, quan em pregunten tu de qui ets, sempre em diuen, pues jo soc la neta de Margarita la modista. Llavors com que tothom t'ubica així molt fàcilment. Com és ser dona al Japó? El Japó segueix sent una societat bastant jeràrquica i jeràrquica basada en valors bastant tradicionals. Algo que és bastant comú, o que ha estat bastant comú fins ara, tot i que ara està canviant, és el fet que, per exemple, moltes dones deixaven de treballar quan se casaven i es dedicaven a la criança dels fills. Després, per exemple, és extremadament comú que les dones en general cobren menys que els homes i tenen menys accés als rols d'alta responsabilitat. Però a la meva empresa, per exemple, soc l'única dona que hi treballa. Som un equip de 8 persones i soc l'única dona. I també parlant en dones japoneses, sí que directament els he preguntat sobre el tema del feminisme. Sí que he trobat un parell de noies molt interessades sobre el tema, que formen part d'associacions, però la majoria et diuen que aquest tema no el toquen, que aquest tema ells que no en parlen. Per cert, heu sentit mai una ebrenca parlant en japonès? Eiga owarimasu kedo, watashi karimasu kedo, nebori no eki wakarimasen. Doko desu ka? Masugu ite, migi gawa ni aru. Wakarimasu. Wakarimasu. Masugu. Daijoubu desu. Wakarimasu. Arigatou gozaimashita. Arigatou gozaimashita. Arigatou. Bye. Li he preguntat on està l'estació, que és conversació, és el que et deia, que conversació bàsica, més o menys sí que me'n surto, tant com per preguntar-li com per entendre-li on he d'anar, que al final és l'important. I m'ha dit que en realitat és recte i després cap a la dreta i que ho trobarem molt fàcil. Perfecte, doncs bon japonès, no? Bueno, sí, no? És així, és el més fàcil, però el que importa és com practicar-lo i en sortir-se'n a poc a poc. No tens com una espècie d'orgull per poder-te comunicar en japonès? No molts estrangers poden fer-ho. Bueno, però sí que és veritat que cada vegada que t'entenen i que et pots expressar, sents com una mica de mini-orgull de dir que bé, me n'estic sortint a poc a poc. Però bueno. En pas tranquil, acabem el recorregut, unes oracions finals i el comiat amb recomanació. Bueno, jo m'acomiado que he quedat, ara vaig cap a Akihabara. Si mai veniu a Tòquio, vos recomano molt perquè és el barri conegut per l'anime, on podeu trobar figures dels vostres animes preferits. Mos veiem per les Terres de l'Ebre. Que vagi molt bé. Ciao! Ja que Clàudia ens ho recomana, jo que tiro cap a Akihabara, el paradís laic de la cultura pop del Japó. Jo també invertixo alguns yens. A veure si hi ha sort. Clarament no tinc la tècnica depurada com altres. Les opcions són infinites, però jo me'n vaig a sopar. I cap al llit, que demà matino. Ok, no entenc res, però aquest és el meu metro, el primer del dia. Són les 5 del matí camí a l'aeroport de Tòquio. Crec que ja he vist l'avió, ara només falta trobar el pilot. Trucada directa a la cabina en ple vol. Els parla el capità. Molt bones a tots, soc el Xavi i ara mateix estem arribant a Tòquio. Tenem a buscar en Dani per portar-me a Vietnam. Ens veiem al terra, fins ara. Explica'm on estem ara mateix.
Bueno, ara mateix estem a Tòquio, en Narita International Airport, i marxem cap a Ho Chi Minh, Saigon antigament. Havies portat mai algun ebrenc? Home, diversos, però no, des d'aquí, des de Japó a Saigon, no, mai. Avui la meva tripulació són 7 vietnamites, 2 japoneses i jo. 6 hores no estàs controlant tot el rato. No, tinc el Mundo Deportivo descargat. Soc un fan del Barça. Amb el Mundo Deportivo pues, anirem llegint, anirem fent alguna cosa. Bueno, avui ens espera un dia una mica de turbulència al principi. No. Hi ha una mica de bastant mal temps. Anem tirant, sí? Sí. Sí, perquè si no, si sortim tard els passatgers em mataran a mi. Un dels avantatges de volar en un pilot de Flix és que almenys té cola a la zona VIP. Bueno, I el capità Flixanko mos parla mentre mos enlairem. 6 hours and 10 minutes. Arigato gozaimasu. Thank you so much. relax and enjoy the flight. Moltes gràcies. Ha dit moltes gràcies. Fa il·lusió escoltar un pilot parlar en català en un vol del Japó al Vietnam, abans d'un esmorzar molt saludable. Business class, yeah. Que ja m'havia anunciat que hi havia turbulències, però aquí estan. Shit. De Tòquio a Ho Chi Minh, al sud del Vietnam, hi ha més de 4.300 quilòmetres i unes 6 hores de vol. I per fi veig des de l'aire Ho Chi Minh, l'antiga Saigon. I de cop 35 graus, uah! M'acomiado temporalment de Xavi, d'un dels avions que pilota per entrar de cap a la ciutat més poblada del Vietnam. Per començar, tinc una missió. Una de les coses que m'agrada fer viatjant és provar els productes locals. Me faré un estil vietnamita. Thank you. I de cop, avions de guerra nord-americans. Una de les marques més presents al Vietnam contemporani és el record de la Guerra del Vietnam. Que al Vietnam se la coneix com a Guerra de Resistència contra Estats Units. I el seu gran líder, Ho Chi Minh, aquí amb Mao. Ho Chi Minh és una figura clau dins de la història contemporània de Vietnam. A la primera meitat dels anys 40 va lluitar contra la invasió japonesa. Després va liderar el país per a la independència davant del domini francès en la Primera Guerra d'Indochina. I fins que es va haver de retirar per problemes de salut, va ser el líder del país davant dels americans. El nom de la ciutat, l'antiga Saigon, en homenatge a la seva figura. Però anem a lo que ens interessa, que són els ebrencs que hi viuen. Així que torno a la carretera. Aquí tot se fa en moto per anar a un barri sense l'estrès del centre. El nivell econòmic fa un salt de cop, però no per a tothom. I arribo a un bloc de pisos amb nom en castellà on me torno a trobar el meu pilot preferit de Flix. Bon dia, això és casa teua? Això és casa meva. Aquí vic jo, al pis 31. Opa! Un bon barri, no? No està mal. Sí. Anem a veure? Anem a veure. I això també és Vietnam. Bueno. Què hem d'arribar? Bueno, doncs arribem a casa, que l'ascensor, per sort, va directament a casa. Ole. Veiem-se. I la família? Esta mare? Esta és la meva mare, la meva dona i el meu nen. Hola. La ciutat la tens aquí davant. És un barri de la ciutat, però és un barri molt residencial, molta tranquil·litat. Aquí hi ha molt nou ric. També s'ha de dir que hi ha molta corrupció, moltíssima. Estem parlant d'un pis aquí davant mateix que pot estar costant quasi $1 milió i mig de dòlars. Uau! Sí. Quan pots menjar per un euro, si vols. Pots menjar per menys d'un euro. Però el sou base d'un vietnamita no és més de 400 o 500 dòlars, sent molt generosos. Sé que la diferència de classes... Hi ha molta diferència entre la gent molt pobra i la gent molt rica.
classe mitja que podríem ser nosaltres, hi ha molt poc. Un país comunista, però de comunista té el nom i no té res més. Hi ha un partit, això sí, i hi ha eleccions que pots triar entre una banda d'un partit o l'altra banda del partit, però sempre és el mateix partit, i ja està. Però és capitalisme pur i dur, com a Europa, com a Amèrica, com a qualsevol democràcia que puguis trobar. Bueno, doncs ara estem en la moda dona, ella és vietnamita. Hola. Hola, Ella té dues empreses, entén el català. bon dia, bona nit. Gràcies, Sí. cariño, gràcies, felicitats. Tenim un fill que es diu Ferran. Aquí a Vietnam mos obligaven a posar un nom vietnamita, així que de nom vietnamita es diu Duc i al passaport li posa Ferran Duc. Jo li parlo en català, ella li parla en vietnamita i a l'escola la fa en anglès. Això què menges? Fuet. T'agrada el fuet o no? Sí. In Vietnam, we have one sentence say is some kind like eating is the first thing you need to do. Després de la guerra de Vietnam, de que sempre havien d'estar en la panxa plena, mentre tenien temps, menjar, perquè no sabien mai quan els atacarien i quan deixarien de menjar i quant temps estarien sense menjar. Have you ever been to Flish? Yes, I've been there a few times. I had the feeling like all the people in the town, they know each other. I have no intention to leave Vietnam. Yeah. No. I have my parents here. I am the only child. So our tradition is we have to take care of the parents. Xavi me porta a donar una volta per la ciutat i m'avisa amb qui he d'anar amb compte per Vietnam. Qui dius que són els més corruptes del país? Aquí la policia, quan te paren per qualsevol cosa, excés de velocitat o això, poses algun bitllet entremig dels papers i miraculosament la multa desapareix. Inclús el govern ho sap i és part del seu sou. El Tiguem tenen un sou molt baix perquè saben que, com que són corruptes, que després cobraran per altres sistemes. Molt bé, te'n fies molt llavors de la policia aquí, no? No gens. No sé si vol que el posa en aquella direcció. Ja sou amics? Sí. Ens agrada molt parlar amb els expats. Ah, sí? Sí. Què passa? I saludar a càmera? Bueno. What is your name, my name? Daniel. Mr. Wei, you can make. Com? Okay. Ok. Simpàtic. Pues ara anem a un restaurant vietnamita que podem degustar menjar tradicional vietnamita. El primer cop que vaig vindre a Vietnam vaig dir que ni per tot l'altre món no viuria a Vietnam. Molt pobre, com a molt caos. Llavors, el 2018, estava a Vueling, vaig demanar una excedència i vaig vindre aquí a Vietnam a provar l'aventura 1, 2, 3 anys, no sabia quants, i finalment m'he quedat aquí. A Vietjet és una companyia de low cost, vendria a ser el que és la Vueling a Catalunya, seria la Vietjet aquí a Vietnam. M'han donat l'oportunitat de volar un avió de llarga distància. Normalment ara és un vol de 8-9 hores, descansem 2-3 dies, tornar, amb la qual cosa és molt més relaxat, molt més tranquil. Què és el que més t'agrada de la feina de pilot? Tot. Per mi no és una feina, per mi tinc la sort de poder dir que des que vaig acabar els estudis m'he dedicat a fer el meu hobby, que és volar. Quan dono l'ordre de tancar portes
i comencem tot el festival que és el vol, per mi és la felicitat. Si coneixes el món, saps que l'aviació és molt segura. Segons les estadístiques, és més segur volar que viure en parella. Hem vingut aquí a menjar alguns dels plats típics de Vietnam. La típica amanida, que està feta amb lotus, és una planta. Tenim el tofu, que aquí tota la part del sud-est asiàtic i Xina és molt habitual, menjar tofu, rollitos vietnamites, i després tenim el porc brassejat, que li diuen aquí, que és un plat típic que es menja a Vietnam durant l'any nou xino. Quin accidents en Flix? La meva mare és la que viu a Flix ara. Tinc part de la família, tiets, cosins que viuen a Flix i, òbviament, el meu cor sempre estarà allí. Soc flixanco 100% i fins que mori ho seguiré sent. Per molt que pugui visqui a Vietnam o la Conchinchina, que realment és on és Vietnam. Què li sembla a ta mare? No li agrada gens. No vol. Clar, ta mare no està contenta perquè estem lluny. A quan estem? Pues exactament a 13.000 quilòmetres. De Flix. De Flix. Ho he mirat, són 111 dies caminant. Mira, són... Esta seria la ruta Flix. Has ficat Flix? He ficat Flix i des de casa meva aquí a Vietnam 110 dies amb 22 hores. 13.077 quilòmetres. No hi ha vol directe ara mateix, però fent escala 13-18 hores. Clarament és un viatge esgotador, però val la pena? Quan se coneix Vietnam en profunditat, realment l'acabes estimant. A tothom aconsello que és un país que s'ha de visitar. Quan abans millor, abans que acabi canviant del tot. Fantàstic, doncs en aquest missatge ho deixem aquí, ens fiquem a menjar, no ara? Que vagi molt bé, una salutació a tota la gent de les Terres de l'Ebre i en especial, òbviament, a tots els flixancos. Ciao, merci. Adeu! Vietnam és divers i canviant. De dia i de nit, a les 9 en punt hi ha foc i a les 9 i un minut una pluja que s'acaba al món. Tocarà anar a dormir perquè l'endemà la ruta continua. Hi ha certs països i crec que Vietnam és un d'ells on visitar els mercats és una de les millors coses que pots fer. Peix fresc de tot tipus, a peu de carrer, verduretes al fum del ciclomotor, precioses postals, desenes de tipus d'arròs i un constant anar i venir. Aquí tot se fa en moto i no hi ha res millor que una paradeta, compres el que et faci falta i continues. Ja siguin flors o fruites. I te pots agafar uns dolços per esmorzar. Thank you. I no es pot estar més a prop del terra quan estàs assegut que en aquestes cadires. I potser ja és hora de conèixer a la nostra ampostina del programa d'avui. Hola a tots, el meu nom és Àngela Talar, soc d'Amposta i benvinguts a Vietnam. Veniu amb mi a explorar el menjar de Ho Chi Minh o Saigon. Aquí comencem, Àngela i jo, a la guerra de l'asfalt en moto. Primer viatge superat. Me portes ara? Bueno, un mercat que és típic de menjar. Xin chào. Com va caure Vietnam a la teva vida? Vaig tirar currículum a diversos puestos del sud-est asiàtic i Vietnam va ser el primer que em va triar, que sincerament era el que tenia més ganes de vindre, igualment, així que va ser perfecte. So handsome. Què és el que fas exactament aquí a Vietnam? Ensenyo a secundària, el que seria l'equivalent de batxillerat, però batxillerat internacional, i dono matemàtiques i física. I de moment, l'estil de vida del professor internacional m'agrada.
Una feina que permet menjar exòtic cada dia, almenys si ensenyes a Vietnam. Bueno, aquí tenim un tipus de restaurant que és més marisc, un tipus de caragols i ostres i peix. Ho fan a la brasa, com pots veure aquí, i mesclen diferents condiments i després t'ho porten, aquí tens, per exemple, una taula i s'ho menges. Lo marisc és bastant més gran que el delta. Queda bastant clar a les imatges i sembla que no parim mai de menjar aquests vietnamites. I això què és? Això seria durian, que és una fruita, fa com olor de peus o formatge podrit, però del dolent, no del que t'apetiria menjar. Que xic. Així parles una mica de vietnamita? Molt poc. Jo no considero això parlar. Sé dir hola, adeu, gràcies, quan val això, com estàs, on està el lavabo, si ho obris. Com pots veure, si pegues mos, té una espècie de, com veus, pinyol, però més gran. Com se diu això? Ni idea. Bola de pèl? Mangostín. I esta tinta te menges només aquestes coses blanques. Molt bo. Only have in this season. Ah! La dona de la botiga diu que només tenen aquest tipus de fruita perquè ara és temporada. Rambutan. Rambutan. Mira, ja tenim el nom. Chom-chom. Chom-chom, Oh, in Vietnamese. rambutan, yeah. Rambutan, chom-chom. Mangostín, I don't know in Vietnamese. Mangkok. Mango. Mangkok. Ah! Què t'emportes de Vietnam? Una cultura, un somriure a la boca sempre, en passió pel menjar, molt acollidors i que ets capaç de muntar un tinglado en molt poc. T'ha costat molt adaptar-te quan vivia aquí? Bueno, he après aquí, va com un banc de peixos. Al final la moto té preferència, és que és de tot bé. Gent que ha estat a la guerra i jo tinc els fills d'estos, que han crescut en una mentalitat molt de guerra i molt austera. I es nota. Però tot té com a mínim un origen, i un dels d'Àngela se troba a l'Observatori de l'Ebre, a Roquetes. Com va ser la teva experiència a l'observatori? Quant de temps vas estar allà treballant? Vaig estar bastant. Vaig estar uns 6 anys, m'apareix. Sí. A mi m'interessava molt l'astrofísica, moltíssim. Vaig aprendre moltíssim, va ser dur també, però vaig conèixer gent fantàstica. La investigació no és un lloc fàcil, la remuneració no... Bueno, jo no arribava a 1.000 eurista, però posa-li. Què feies exactament? Vaig fer un model del camp magnètic terrestre en una regió molt específica. Un estudi que simplement li va portar un excel·lent cum laude a la seva tesi doctoral sobre geomagnetisme. Fins i tot aquesta simpàtica vietnamita se'n sent orgullosa. Però, sincerament, més que els títols, i jo crec que és compartit, mos interessa Hala. Què anem a menjar? No último que no se pronuncia, però seria algo com Bam Bep. Li poses una mica d'ancià, i llavors hi ha diferents herbes aromàtiques que t'aconsello que les proves, perquè hi ha algunes curioses. Hi ha una que té sabor a peix i res, llavors simplement l'enrotlles i ho suques i t'ho menges. Ah, pensava que era plàstic. De què és la base? És arròs. Bon profit. Nice. Puc atacar jo ara? Claro. I tornem a la carretera, que és un autèntic espectacle. Va ser una experiència. Sí. Què? Anant en bicicleta, 4 dies de ruta hasta el final de Vietnam, hasta el Pol Sur, que ells diuen el Pol Sur. Sí, ells diuen el Pol Sur. I la part més nord, ells diuen el Pol Nord de Vietnam. És molt graciosos. És un país enorme.
I aquí Àngela recorrent-lo en bici. Però tornem a Ho Chi Minh. Sí que me dirà que he d'aparcar aquí. Come on, you. Ja, sí, he d'aparcar. Anem a un lloc que per casualitat conec, sincerament, però és un dels meus puestos favorits. És d'una família que fa molts anys que es dediquen a això, te diria més de 50 anys. Fan un plat que és un plat molt típic del nord. I aquí el tens. I com veus està ple de gent. Ok, després. M'expliques? Sí, que li he dit que ho menjarem aquí i llavors m'ha dit agafarem unes tamboretes d'estes i ens sentarem aquí. Per pagar-li després. Vaya cadires, no? Sí. N'hi ha de més menudes que aquestes, la veritat. I, bueno, al final és un squat que diríem... Has de tenir uns bons ginolls. Has de tenir bons ginolls. Però n'hi ha més menudes que aquestes. Hi ha unes que són per així, que, ostres, a veure si en trobem alguna. Come on, you. Thank you. Oh, no, ok. Come on, come on. Això és el meu manjar. Farina d'arròs i fan una pasta blanca, que sigui el que està a baix, que quan li pegues cullada ho veuràs. I per damunt li posen carn de porc, una mica de ceba així molt torrada, pesteta, i llavors li posen algo que a ells els agrada molt, líquid que trauen de peix, salsa de peix, no tinc molt clar. I si t'hi fixes, si pegues cullerada, la part de baix que et dia, que és més blanca, que seria la pasta. Té un contrast molt interessant perquè és un contrast entre dolç i salat i una mica de picant. Oh! Sí, és bastant curiós. Menjar en un lloc així també li dona sabor. També té ser la seva tela, sí, sí. La senyora aquella del fons, què trobes? Està contenta? Està expectant, dirà, suposo que dirà, i estos que estan fent aquí? Però bueno, jo tinc gana, xiquet. Bon profit. Uau. Eres conscient de lo variat que era el menjar vietnamita quan vas arribar? No. I tot. Tot està boníssim. Aquí mengen a totes hores, no mengen molta quantitat, com nosaltres que ens sentem i ens entaulem i hores i hores. Es mengen i se'n van, i altra cosa. Jo continuaré fent via, Sí, ho toca. Està molt bo. Està molt bo. Està molt bo. I després de descobrir el meu nou menjar preferit, anem al nostre últim destí gastronòmic de la ciutat. Abans, però, el videojoc sobre dos rodes amb personatges de carn i ossos. Vamos! Qui arribarà el primer? Opa! Dreta o esquerra, dona igual. Sí, no. No hi ha preferència, d'esquerra amunt avall, direcció contrària, tampoc no importa, no? I amb tanta volta, se mos ha fet fosc. Nou lloc. Seria un lloc una mica més de marisc. Llavors, tu demanes i te cuinen. Avui, per aquí tenim típiques que les podem trobar al Delta també, i després tenim la típica llagostí, que el fan a la brasa, i aquestes serien una espècie de... Deixa'm treure-li una mica per damunt perquè veigues. I li posen cacauet i diferents herbes per damunt. Ara no arriba tan cara, però he demanat anques de granota. Sí, el menjar d'aquí, sobretot la part sud del Delta del Mekong, té moltíssimes coses en comú en el Delta de l'Ebre. I t'he dit, quan estàvem tancats, recordo anar allí i l'olor me va transportar a casa. Vaig dir, fa la mateixa olor que el Delta. Com vas anar on? Al Mekong, al Delta del Mekong. I com és fer de profe al Vietnam? El primer dia que vaig agafar una classe aquí a Vietnam, vaig dir als crios, feu el problema 2,
tothom, tots els alumnes van posar-se a fer el problema. Jo vaig pensar, no m'ho puc creure. Jo això a Anglaterra deia fer el problema 2 i tenia gent tirant coses, saps? Vull dir, gent que no m'escolta. Dia i nit, t'ho prometo, dia i nit. És una cosa exagerada. Però després també hi ha una gran temor de decepcionar. Quan l'alumne no fa un examen, no li ha sortit bé pel que sigui, te ve, just després de l'examen, demana disculpes. Perquè sent que t'ha fallat, i és algo que dic, no, si tu t'has esforçat, ja està bé. Ara, si no t'has esforçat, doncs bueno, vale, però és impressionant. I quan se sopa pel carrer a Ho Chi Minh, Come on. Bueno, en unes anques de granota ens despedirem. Mitjà típic del Delta. Salut. I de Vietnam també. I de Vietnam, claríssimament. Adéu i gràcies. Adéu, hasta una altra. Hòstia. Troba la sortida. Ara t'he liat, ara ja. Troba la sortida. No vull dormir aquí. Després va liderar el país en la primera... Després va liderar el país... Espera. Llavors tots els ciclistes aguantant el camió de tocinos, los tocinos cagats de temor pixant-se per tot arreu. Vale, això està bé. Això és el meu manjar. Molt bé. M'agrada que em faci aquesta pregunta. Típica, no? Això talla-ho, Uns valors molt forts al voltant de la família, al voltant del professor. M'he perdut de la pregunta, la veritat. És una molt bona pregunta. Realment no és una molt bona pregunta. Clàudia. Què? No te flix. So, and then I asked him, okay, what to do? Bangkok, come. I'm fine. Yes. Vaig, I te'n vas. 3, 2, 1, quan vulguis. Programa patrocinat per Fundació Privada Duran i Martí, Generalitat de Catalunya, Departament d'Acció Exterior i Unió Europea, Ajuntament de Tortosa, Ous Roig, Diputació de Tarragona. I amb la col·laboració de Acció, Catalonia Trade and Investment, IDC, Ajuntament d'Amposta, Copate, Ajuntament de Deltebre, Port de Tarragona, Consell Comarcal del Baix Ebre, Saica, Ajuntament de Roquetes, Cambra de Comerç de Tortosa, Ajuntament d'Ulldecona, Ajuntament de Sant Jaume d'Enveja, Ajuntament de l'Ampolla, Ajuntament de Gandesa, Universitat Rovira i Virgili i Ajuntament de l'Aldea. Si coneixes algun ebrenc pel món que visqui a l'estranger i vulgui participar en el programa, envia'ns el seu contacte i la motivació a ebrencspelmon@gmail.com.